L'Escola de Música i Expressió Can Canturri va convidar tots els cardedeuencs a una festa d'agraïment pel seu desè aniversari, una festa que donava les gràcies a tots aquells que han fet possible aquests 10 anys de Can Canturri. Vam obrir el 2002, vam obrir en un casal i hi havia tot un projecte de fer no solament música, sinó totes les arts, i llavors hem anat fent aquest projecte de la part de música, la part de dansa i expressió corporal, i ceràmica i pintura, la part plàstica. Estic contenta, vull dir, encara som una escola petita, no hi ha gaires professors, vull dir que estem, bueno, una mica tenint per instruments sí que tenim gent diferent, però hi ha moltes coses doncs, que les fem entre poques persones. La festa oberta va tenir lloc en el jardí de l'escola. Allà es feien diferents tallers rotatoris de música, ceràmica, equilibris i dansa. Però el més destacat va ser l'exposició fotogràfica dels anys transcorreguts des dels inicis de l'escola.